A l'Ajuntament de Viladecans disposem aquest any 2021 de més de 70 milions d'euros de pressupost, el més gran de la història. Són uns comptes marcats per la situació generada per la Covid, que l'any passat ja va fer posar en marxa un pla de reactivació local. Tot i la congelació d'impostos, el pressupost creix un 4,3% més que l'any anterior. Això és possible per l'increment d'ingressos de l'impost sobre construccions empentat per la creació del barri de Llevant, per un major suport econòmic d'altres administracions i per la major capacitat d'endeutament. Pel que fa als ingressos, només la meitat prové dels impostos i la resta de transferències d'altres administracions, de taxes, preus públics i concessions i de préstecs. L'augment de les transferències i de préstecs possibilita un major esforç inversor. Les prioritats d'actuació d'aquest pressupost se centren en mantenir la qualitat dels serveis i en fer front a l'impacte de la Covid. Per això es potencia la reactivació econòmica, s'amplia l'atenció social, es millora la cura de l'espai públic i s'incrementen les inversions com a motor de recuperació. La situació financera sanejada, a més, fa que es puguin destinar 7,28 milions d'euros a inversions a través de préstecs, estalvi de despesa corrent i recursos d'altres administracions. Les principals partides es destinen a cuidar de l'espai públic i a l'atenció social. A continuació estan administració i equips, seguretat i convivència, educació i coneixement, cultura i patrimoni, transferències a altres administracions, foment de negocis i treball, transició ecològica, mobilitat i medi ambient, infraestructures i urbanisme, esport i salut, gestió econòmica i relacions amb la ciutadania. Les menors despeses són en edificis municipals, devolució de préstecs i òrgans de govern. El pressupost contempla diverses actuacions destacades. En reactivació econòmica i social s'inclou un segon pla de reactivació local, més plans d'ocupació i accions de formació, més atenció domiciliària, més ajudes al teixit empresarial i altres mesures per mantenir llocs de treball. Pel que fa a l'espai públic, destaquen l'increment del contracte de neteja i recollida de residus, el reasfaltat i millora de carrers, l'ampliació de l'Street Park i el nou barri de Llevant. En equipaments, el pressupost inclou l'increment del contracte de neteja de les escoles, millores en centres educatius i edificis municipals, la rehabilitació de la façana de la biblioteca i una provisió per rehabilitar el camp de beisbol. D'altra banda, l'àmbit de transició ecològica contempla mesures en favor de la sostenibilitat. Accions com la reforma de la C245 i la instal·lació de plaques solars, fer una ciutat més verda o tenir un enllumenat més eficient segueixen aquesta línia de treball. Fem front a un any ple de reptes per la ciutat amb el pressupost més gran de la història de l'Ajuntament. Sumant a les empreses públiques, els comptes d'aquest any arriben gairebé a 100 milions d'euros que destinarem a arrencar el vol. Perquè si una cosa està clara és que només junts i juntes ens en sortirem.